L'últim diumenge de Festa Major de Valldoreix s'ha llevat de bon matí a la plaça del Casal de Cultura amb una xocolatada amb xurros. Els valldoreixencs i les valldoreixenques que s'han acostat a la plaça del Casal de Cultura han pogut gaudir, a més, de les paradetes organitzades pel col·lectiu d'artesans de Valldoreix. També hi ha hagut el toc d'humor a la plaça amb l'espectacle El Solista, càrrec de la companyia Rocamora. Ai, Javi, va. Compte, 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 Javi, home! I ara, per fer-ho de circ de debò, ara tu te n'aniràs una miqueta enrere, cap allà, una miqueta, eh? Llavors, agafaràs carrereta i vindràs cap a l'escala. Àlex? Dic que tu te'n vas una miqueta enrere, cap allà. I llavors agafes carrereta i vens cap... Àlex! Vinga. Del mossèn Jacint Verdaguer de Valldoreix ha tingut lloc un seguit d'activitats esportives com el tennis al carrer a càrrec del Club Esportiu Valldoreix o una passejada en pont. I la tradició catalana ha tingut lloc també durant els actes d'aquesta festa. Avui dimensi, la plaça de la cultura, que ha Castellera de Sant Cugat del Vallès ha fet una excel·lent actuació que ha satisfet els assistents a la plaça del Casal de Cultura plena vessant. La tarda de diumenge ha estat dedicada especialment a les arts escèniques, amb la repetició de l'obra La clau, de Noel Clarassó, a càrrec del grup de teatre Espiral. I el punt i final a la Festa Major d'enguany ha estat a càrrec de la companyia Els Excèntrics, amb l'espectacle Rococó Bananes. La companyia, que té integrants valldoreixencs, ha oferit un espectacle de clowns musicals per tots els públics, on contagien diversió i felicitat a través d'un món surrealista, poètic i absurd. Thank you.